Recordem que el 2010 va haver una resolució del Parlament Europeu que instava als estats membres a que prenguessin mesures per erradicar el fenomen del sensellarisme del carrer. És a dir, que volíem que el 2015 cap persona continués vivint al carrer. Avui és el dia de les persones sense llar i no és un dia de festa. És un dia per trobar-nos professionals, persones ateses, voluntaris, per donar a conèixer, per visibilitzar el que està passant als carrers de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya. Avui ens trobem en una ciutat com Barcelona, en les que pràcticament 900 persones aquesta nit continuaran dormint al carrer. Un hogar és aquell sitio en què si llegas tarde alguien se preocupa. Si tienes un techo, estás en un cajero, tienes un techo, pero eso no es un hogar. Y si no llegas al cajero, nadie se va a preocupar. Eso es lo que interesa, tener ese caliu de hogar. Altres ciutats europees, com per exemple Finlàndia, han pogut erradicar el sensellarisme del carrer. Per tant, per nosaltres, emmirallant-nos en altres resultats, veiem que això també seria possible fer-ho a Barcelona, on hi ha tota una xarxa d'atenció i una administració pública que té la capacitat suficient per modificar algunes polítiques que posin a la persona al centre. Continuem treballant, acompanyant aquestes persones, creant cada dia més places en el nostre recurs residencial. Crec que hem de caminar en primer lloc en l'abordatge de les causes, garantir el dret a l'habitatge a la ciutat, per tant ampliant el parc d'habitatge, fer que les entitats financeres mobilitzin els seus pisos buits. I l'altre tema principal és també fer equipaments doncs, més còmodes, més acollidors, atenent a les necessitats que tenen aquestes persones.